Hola, boniques i bonics meus, què tal? Bueno, avui anem amb dos paquetets de sal, o d'arròs, o de lentilles, o de el que tingueu per casa, sí? Recordeu-se'n. I si no, sense res, ja ho sabeu, això. El que vosaltres vos vinga de gust. Perquè l'important serà treballar una mica, sobretot, anem més que res a treballar la musculatura del braç, sí? L'ombro i sobretot braços, una mica bíceps, tríceps, poquiu. L'important és sentir que tenim aquesta musculatura i que la treballem un poc, perquè és el que ens aguanta l'esquelet, ni que en tinguem molta ni poqueta, però que anem conservant-la, el poquiu que siga. Així què farem? Primer, s'agafarem de les mans i mobilitzarem una mica els canells, amb muñequeta. Mobilitzarem així uns 8 temps, ja us ho dic jo, fins que comença el tema que segurament coneixereu tots. I agafem els dos paquets que tenim aquí. I comencem en un. I fem 4 vegades, sense moure massa el colze, simplement és com si me'l volguera posar a l'ombro 4 vegades. Fais el mateix, ens te descansa una mica i fes el mateix 4 vegades més. Perquè després farem 4 vegades els dos. 1, 2, aneu provant, 3 i 4. I si no fem 2 vegades, que així treballem més. 1, ara alternatiu, 2, sense córrer, 3 i 4. Ara obrim braços, este costa un poquitiu més. Lento, 1, 2, gran, 3 i 4. Treballem aquests ombros, darrere, 1, 2, si tenim problemes de cervical, no us fa mal alguna cosa, deixem els paquets, però si no ho fem, que és poquiu, no passa res, 3 i 4. Baixem els braços suaument i ara fem una coordinació, 1, 2, 3, 4, 5, 6, xam! Toquem els platillos. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tornem a tocar platillos. I 5 vegades. Traca, traca, traca. Perquè així no vos dona temps perquè pugueu cantar. Sí? Tornem, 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 tornem. Baixem, baixem 5 vegades. Xum! I ara s'aixequem. I aquí fem marxa, com si caminàrem però amb un pes a la mà, i si podem tindre el paquet de sal cap amunt, millor, o d'arròs, el que siga, pam, pam, i es movem, i farem 8 temps aquí, perquè d'aquí tornem a començar a fer la coreografia, i no parem en els peus, a veure aquesta coordinació, pum, riau, riau, zam, i pam, pam, i ara una mica d'estilasso, i em mire la sal, i si ne treballo un poc, el coll, si puc, i platillasso. I pam, pam, amunt, amunt, avall, avall, clau, pam, una vegada més, vinga, que també la repetició és l'important perquè el cos vagi familiaritzant-se, i una vegada més, clac, pam, pam, riau, riau, pam, riau. I ara tornem, però en una mica més de marxa, un poc més, al caminar, en fem 8 temps aquí, 7 i 8, i ara sempre fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i tornem, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i el mateix, el mateix, el mateix, el mateix, el mateix, sense córrer que m'accelere, pum, i ja en queden menys aquí que se'ns va acabant la música i buscarem una posició final, així ens aguantant i treballem aquests bracets. Preparats? Sí? Respirem com sempre, cadascú les possibilitats, que em fa un poc de mal el coll, que no m'aguanta bé, que em fa mal l'ombro, el braç, o deixe, que em fa mal el canell, aguantar, el que siga. L'important és treballem una miqueta si podem i sentim també una música i la cantem, com sempre, que ja ho sabeu que això sempre ens anima un poquet. Preparats? Respirem, perdó, deixem això aquí, agafem les mans, entrellacem els dits i música. Maestro, quan vulguis, preparats. Vamos allà. Vinga, mobilitzem. Respirem. En aquests canells. Anem a agafar. Canviem. Tengo alegría, yo te extraño de noche, yo te extraño de día.
Anem al costat amb la dreta. Una. Estira't. Set i tornem a caminar. 4, 5, 7 i ja un poquitiu. 3, 4, anem quedant-se. Cranc, posició final. Sí, senyor. Molt bé, estupendo. Espero que estigueu tots molt bé. Moltes gràcies per fer exercicis i molts ànims a tots i unes besetes molt grans. Adeu!